Molt bon dia. Bon dia. Aquest encara és un espai lliure, no podem parlar. Doncs, benvinguts. Estem molt contents la comunitat parroquial de Sant Eulàlia de Piscina. Agraïm-vos al senyor president, agraïm-vos aquesta concessió. Gràcies, doncs, per la concessió del Parc Memorial de Gatena i, d'una manera o una altra, els equips de litúrgia, potser no amb aquesta situació, però sempre han estat presents a la vida de l'Església. Reconeixem els equips de litúrgia d'arreu del món i aquells treballs amagats, però que fan possible la dignificació de la litúrgia, la vitalitat, el dinamisme, amb tot el que significa de treball previ. Els equips de litúrgia enriqueixen la vida parroquial, però tenim present que ells no són unes persones que només viuen d'això i estan a la seva missió aquesta, perquè es mouen en diversos àmbits de la parròquia. Anem a Nou Barris, que és veritablement l'imatge de Nou Barris, si no es viu, no es gaudeix es mateix, no se sap el que és, però és encantador, és el millor que hi ha al món. Gràcies per venir aquí. Gràcies. Som aquí perquè el Centre de Pastoral Litúrgica de Barcelona ha concedit el Parc Memorial de Gatena de Pastoral Litúrgica a aquesta parròquia de Santa Eulàlia de la Piscina i al seu equip de litúrgia. Aquest memorial va ser creat per mantenir viva la memòria del bisbe Pere Tena com a pedagog de la litúrgia, per donar relleu a tot allò que ajuda a viure la litúrgia de l'Església en el nostre món actual i per recordar de manera constant la importància de la pastoral litúrgica en la vida cristiana. Concedint-lo a la parròquia de Santa Eulàlia de la Piscina i al seu equip de litúrgia, es vol posar en relleu el treball ben fet en aquesta i en moltes altres parròquies pel que fa a la pastoral litúrgica. Concretament es vol subratllar la importància dels equips de litúrgia en els que pastors i fidels treballen junts al servei de la comunitat per tal que la litúrgia sigui l'aliment de la vida cristiana de cada un dels seus membres. Es dona la circumstància que també aquesta parròquia està subscrita a la revista Missa Dominical del seu ideal des del primer número, fa 50 anys. Concedint-li el memorial, s'ha volgut subratllar el bon servei que fa aquesta publicació a milers de parròquies i comunitats de molts països. Avui, doncs, fem tres coses. Recordem el que a molts ens va ensenyar què és la litúrgia, com sempre atem. Subratllem la importància del treball en el camp de la litúrgia, perquè essent un do rebut necessita ser posada en acte en cada ocasió. I aquest és el rol dels equips de litúrgia. I posem de relleu que la litúrgia és una qüestió pastoral i que l'acció pastoral de l'Església té la seva expressió en la celebració litúrgica. Gràcies, doncs, a la parròquia de Santa Eulàlia de la Piscina i al seu equip de litúrgia per la cura que heu tingut i teniu de la pastoral litúrgica. Bon dia. Paraules clau, que també trobareu allà fora, per conèixer el CPLB, que aquest any complirà també els 60 anys d'història. La primera paraula és la paraula renovació. Renovació perquè el Centre de Pastoral Litúrgica va sortir en un moment encara anterior al concili. Va sortir recollint la inquietud d'un moviment de renovació litúrgica que a Catalunya havia tingut una importància cabdal i molt abans que comencés el concili, el CPL ja va començar aquest esperit per posar al dia i per fer celebracions
treball està posat en aquestes tres imatges que signifiquen, la primera, el treball editorial, que potser és el que defineix de manera més estable el que hem estat fent al llarg d'aquests 60 anys. Editorial que es tradueix, com us explicaré, revistes, llibres, tal. En segon, el treball en xarxa, i la xarxa en doble sentit. La xarxa que vol connectar amb la resta d'entitats eclesials i la xarxa que es vol adreçar per fer-nos a totes les creadors d'homes i dones del nostre món. I la tercera imatge que veiem aquí és la imatge de la Eucaristia i la imatge de la celebració litúrgica que defineix. Aquí, al llarg d'aquests 60 anys, hem fet feines diverses, d'assessorament, la direcció de l'Institut Superior de Litúrgia de Barcelona, que ara aviat es convertirà en Facultat de Litúrgia, l'edició de llibres i revistes, la divulgació de la tasca del concili, la creació de noves músiques, la difusió de cantorals, que ara hem estat d'entrada de les cantorals de certificat com a part d'aquesta tasca, i la formació de tant de treballants i pianos i treballs en matèria litúrgica. També és una tasca que nosaltres fem i volem fer en comunió amb l'Església Diocesana Universal. I és una tasca pastoral, com us deia abans, per lligar litúrgia i vida, perquè la litúrgia no és només una qüestió de llibres o de rúbriques o de normes, sinó que ha de ser significativa per cadascú en el moment que estigui vivint. També una altra paraula clau ha estat la formació, com hem comentat, per conèixer el què i el perquè de les coses. I la formació que hem anat fent al llarg d'aquests 60 anys ha estat formació molt diversa. Formació molt especialitzada pels estudiosos de la litúrgia, formació per als que presideixen o dirigeixen les celebracions, preveres i llargues que cada cop més laics i laiques en els llocs on no és possible celebrar l'Eucaristia, per als equips de litúrgia, per a les parròquies i comunitats i també per a les persones allunyades de la litúrgia, perquè la litúrgia té com mala premsa i nosaltres el que voldríem és que la litúrgia arribés i fos valorada per tothom. Un servei en xarxa, com us comentava abans. En xarxa també en entitats molt diverses, per conferència episcopal tarraconense, l'Institut Superior de Litúrgia, la Facultat de Teologia, la Càtedra de Teologia Pastoral del Doctor Rigol, l'Associació Bíblica de Catalunya, l'Associació Espanyola de Professores de Litúrgia, l'Arquebisbat de Barcelona. D'aquí potser el més destacable seria aquesta imatge que veieu, que és l'aplicació allà per als mòbils de la litúrgia de les obres, que permet seguir-la molt fàcilment i en els textos renovats posats al dia i oficials de l'Església de Catalunya. I després el que estem fent actualment. Unes quantes col·leccions de llibres molt diversos també. Hem dit abans que posàvem la formació del servei tant dels estudiosos com de persones que aquí la litúrgia pugui costar de funcionar-s'hi. Doncs aquí podem trobar des de la col·lecció Sants i Santes, la col·lecció Solegrau, la col·lecció Paulus, la Costats, la Biblioteca Litúrgica, dossiers que hi ha bastanta varietat. Llavors, el que ens defineix bastant també són les revistes. La revista més antiga del CTE és una revista més aviat per estudiosos, fundada per Mossèn Tena, és la revista Fase, que continua funcionant. Després trobareu la revista de Sant Clinical, que ara us explicaré una mica més, i la revista Litúrgia i Espiritualitat. Aquesta que està entre parèntesis és un projecte que tenim, una nova revista sobre litúrgia adreçada especialment a laics i laiques, que es diu de l'Idea 153, que també us explicaré. Missa Dominical. Missa Dominical aquest any fa 50 anys, va néixer l'any 68, i el seu promotor és en Joaquim Gomis. El seu director actual és Josep. La Missa Dominical serveix per tenir una part per posar-se al dia, per reflexionar, per compartir experiències, i una altra part és per preparar la celebració, orientacions, notes exegètiques i projectes de dia, hi ha una cosa pensada més aviat pels capellans, però també pot ser molt útil per als laics que han de dirigir celebracions de la pausa. I després pel mateix moment de la celebració, els fruits aquestes emissions o els cantorals. I també té
el benentès que la litúrgia ha de ser connectada a tota la vida de la comunitat i intentarà oferir suggeriments concrets tant per la catequesi com per la gent que està treballant a Càritas, oferir informació, recollir també experiències, etc. És un projecte que ens fa molta il·lusió. I finalment, l'altra cosa que hem començat a fer no fa gaire és treballar a l'accés. I jo he acabat això i ara si us molt bé, i ara passo la paraula a l'Enric Termes. L'Enric és membre del Centre de Pastoral Litúrgica, és rector de la parròquia de Sant Josep Oriol de Barcelona i de Sant Isidor. Bé, i a més és delegat diocesà de litúrgia, de catequesi, però no és ben de catequesi de Barcelona. Moltes gràcies per haver vingut. Faig el resum del que diré. El que diré són dues idees. Una que vivim fragmentats i hem de caminar cap a la unitat. I la segona idea, donaré feina als equips de litúrgia. Quan el Josep Maria em va trucar un dia de Nadal, estava esperant el tren a l'estació de la Sagrera i de seguida em va venir la idea de com parlar amb mi. És la imatge del formatge, de la casa de formatges, del de formatgents. Aquesta imatge no vull que us quedeu en la imatge, sinó el que pot ser diré a partir de la imatge. Si llegim el text del motiu de la cruz, de la concessió del premi a l'equip de litúrgia d'aquesta parròquia, podeu llegir en el programa que s'ha difós molt àmpliament. Em quedo només amb 3 paraules: cristians, parròquia i equip de litúrgia. Amb aquestes 3 paraules ens podem sentir tots identificats. La primera: jo que ja soc una veta vell, he fet moltes vegades aquesta dinàmica. O de fer. És un immens rellotge de tota una setmana. És com 24 formatgets. I de vegades tan joves o no tan joves vam treballar per mirar com és la nostra vida. I en aquesta mirada d'aquests formatgets anar-los pintant de colors per veure quines dimensions viuen en la nostra vida, de descans, de diversió, de família, o bé quin tipus d'hores vivim, hores molt bones, molt dolentes, bones o molt bones. I també de vegades ho hem fet servir per mirar una mica la nostra vida cristiana, com està la nostra pregària, la nostra celebració, el nostre servei. Aquesta dinàmica ens fa alhora fer una mirada a la nostra vida, però tenim el perill del que ens passa sovint en la nostra vida cristiana, que la nostra vida sigui fragmentària i que el que vivim dintre d'una celebració ens n'oblidem en sortir al carrer. I allò que vivim al carrer ens n'oblidem quan entrem a viure una celebració. I això en tots els àmbits de la nostra vida. I que, com a mi m'agrada dir, siguem cristians 3/4 d'hora a la setmana quan participem en una celebració i puguem viure com si Déu no existís 6 dies, 23 hores i 15 minuts. La nostra societat ens porta de vegades a això, a veure la nostra vida fragmentàriament. I penso, només apunto el tema, que és molt important viure la nostra vida com una unitat. La parròquia penso que és la segona paraula, és la que ens pot ajudar una mica a viure aquesta unitat. Però la parròquia també té aquesta dificultat, que molt sovint la veiem fragmentàriament. Coneixem bé la nostra realitat concreta. Si jo soc del grup de Càritas, o participo en un grup de reunió de vida, o formo part d'un grup de formació cristiana,
dels que acullo els que s'han de batejar o de preparar matrimonis, si són d'un grup de religió de vida. Si participi en una determinada celebració, no conec la gent que participa de l'altra. La vida d'una parròquia és molt complexa, molt variada, molt rica, però també és veritat que molts la vivim de manera fragmentària. Conec el meu formatget, però me n'oblido que al costat hi ha uns altres que formen part d'aquesta vida cristiana. De vegades en una comunitat parroquial, quan hi ha reestructuracions, una es queixa de que li han tret la seva missa, i no se n'adona que a la vida parroquial hi ha 60 coses més que són un obstacle, que són una possibilitat i que hi podria haver utilitzat i fet-se. Penso que la parròquia té aquesta funció, malgrat aquesta dificultat de la vida parroquial, d'ajudar els cristians a unificar la nostra vida cristiana. I per una altra banda, també la parròquia s'ha de fer ressò de totes aquestes dimensions d'una vida cristiana, d'una vida eclesial. D'aquí ve el meu segon formatget. Aquest és de 4 porcions. Hem passat d'un de 24 a un de 4. Però fixeu-vos que són 4 porcions com els formatgets, els del Vaca Carria. Són iguals. I tots 4 haurien de ser presents. Un formatget és el del servei. La realització de l'amor caritat, el servei de la promoció, de l'educació, de l'alliberament, de la solidaritat. Expressat en una missió cap enfora, que es tradueix en presència, en servei, en diàleg, en testimoni, en primer anunci. Però això que va cap a fora també s'ha de viure cap a dintre, en forma de comunió, discurs en fraternitat, en reconciliació, en unitat, en comunicació, en unitat. I expressada en forma d'acolliment, d'acompanyament, d'educació, d'iniciació, de mistològia, és a dir, de fer assaborir allò que estem vivint i celebrant. Però això també forma part d'una tercera porció, que és el testimoniatge. La nostra fe és per ser proclamada en forma de testimoni, d'anunci, de profecia, d'evangelització, de catequesi, de predicació. I expressada en una acció pastoral en forma de caritat, de servei, de predicació, catequesi, de vida comunitària, de culte i celebració. I finalment, un quart element, que és el de la litúrgia. Celebrant l'Eucaristia en els sacraments, celebracions, festes, devocions, pregària. Servei, comunió, testimoni i litúrgia. 4 dimensions que tots els grups i serveis d'una parròquia haurien de tenir en presència i en interès tot i que alguns d'ells n'accentuïn especialment una. Qui pot ajudar a que aquesta fragmentació sigui més unió o unitat? Penso que fonamentalment és el TIC, el Consell Pastoral. El Consell Pastoral, que és el ressò de la vida d'una comunitat parroquial, s'hauria de fer ressò de tot això i veure que aquestes 4 dimensions hi siguin presents i ajudar tota la comunitat a fer-les vives, a fer-les personalització d'aquelles dimensions. Perquè ajudant a la comunitat a viure això, estic segur que ajudarà a la comunitat, a cada un dels seus membres, grans o joves, petits o grans, a viure, a fer-ho seu. I acabo amb l'última part, vaig haver de dir-vos, no? Sempre em dic que no m'havia
d'allargar massa. L'última paraula és el tip de litúrgia. Us deia que una tip de litúrgia és una peça important i penso que ens ha d'ajudar a fer observació en els diversos moments de l'any litúrgic i en les diverses situacions ajudar la comunitat cristiana a viure això. Per això queda l'última peça. I per això us encarrego, o us proposo, o penso que llegirem 8 feines. Primera feina, preparar les celebracions. És que és un bon formatget. Com a mínim, i això ho fem molt, és preparar les celebracions centrals de l'any litúrgic i en la mesura de les possibilitats, les del temps ordinari i les dels diversos sacraments, per ajudar la comunitat a viure. Una segona feina important és revisar-les segons formatgets. Fa molts anys, en un article de missa dominical, que no me'n recordo de qui era, però em va marcar, habitualment les nostres revisions de les celebracions és: ha vingut molta gent o ha vingut poca gent? Aquest divendres sant era més que l'any passat. Segur que la celebració era millor. Jo penso que la pregunta de la religió és una altra, que és molt difícil de contestar, però que és la pregunta clau. Aquesta celebració ha ajudat a viure i expressar la nostra fe. Ha ajudat els homes i dones, infants i joves que hi han participat a créixer en la seva fe, a experimentar-la. Per molt gran que estigui l'església, si la gent se'n torna a casa, tal com ha vingut, pot serveir. Revisar una celebració és com veure què hem fet que la gent li hagi ajudat a viure aquella celebració, a que aquell misteri de fe l'hagi fet ser. Una altra dimensió, el tercer formatget, és vetllar perquè la celebració reflecteixi d'una manera o una altra totes les dimensions de la vida cristiana. Servei, comunió, testimoni, litúrgia. De vegades això ens ajuda a les mateixes campanyes que viu l'Església, però una celebració no s'ha de fer ressò de la problemàtica que viu la gent que participa en la celebració i en la vida del barri. Som una illa enmig de la realitat. Penso que el tip de litúrgia ha d'ajudar a que aquestes dimensions de litúrgia, de testimoniatge, de servei, de litúrgia siguin presents. Un quart. Vetllar perquè les noves generacions, infants, adolescents, joves, catecúmens, els que retornen a la fe, entrin en l'esperit i en el contingut de la celebració cristiana. De vegades pensem que això d'introduir a la litúrgia de les noves generacions és un tema de la catequesi, que també li toca. No ens renunciem. Però a la vida de litúrgia hauríem de vetllar perquè tothom que entri aquí en el nivell de la fe que sigui pugui entrar en el sentit de la litúrgia. I hem de tenir molt present que a hores d'ara hi ha molts homes i dones que són analfabets encara que en tinguin 55 anys. Per això parlo dels catecúmens d'aquesta parròquia que se'n ocupa, com els que retornen a la fe. Quan jo era jove, convidar-lo a una missa era una manera de reintroduir-lo a la fe. A hores d'ara crec que és una manera d'allunyar-lo de la fe. Perquè a molts ja no hi ha els elements bàsics per entendre la litúrgia. Allà un cert, o d'un exemple.
I això és responsabilitat de tots. Nens, en una parròquia universal, comentant l'Evangeli de part, acabem dient, paraula del Senyor. Ho heu sentit? És que tenim un problema limitat, jo no ho vaig sentir. Intento reflexionar amb les mans i diuen si us hagués donat una bona notícia, la paraula de Déu és una bona notícia, és que diu el Samatant. I diu, no, és que ho fem com els ànims. Cinquè, convagents. Preocupar-se per la formació dels que participen en la celebració. Va unida amb aquesta, però va diferent. Ja siguin simples assistents o bé participant-hi organitzant un servei o els mateixos membres dels equips parroquials de la litúrgia, no hi ha ningú que neixi ensenyat. Penso que els equips de litúrgia han fet una gran feina en formació dels que participen a la celebració, però és una formació que no s'acaba. Sisena. Potser va unida a una que he dit abans, estar atents a la vida de la parròquia, del barri, del poble, de la ciutat, del món. Aquesta vida de la que participem ens influeix, ens condiciona, ens fa pensar, ens fa reflexionar, ens fa pregar, ens fa celebrar. Quanta gent ve a una parròquia a celebrar alguna cosa. Setena. S'està acabant la feina. Ajudant a la comunitat a descobrir el sentit de la profunditat de la litúrgia. Aquest punt és fruit, crec, d'un conjunt d'elements que passa per la formació, lligant entre vida i celebració, d'això de l'abast de la celebració, que incideix en el misteri profund d'una vida unida a Crist, unida a la història de la vida de les persones. Queda un vuitè formatget, que el deixo en blanc. Per què? Perquè els equips de litúrgia han de conèixer la realitat d'aquella comunitat parroquial i han de veure què en concret cal fer per ajudar a viure la litúrgia en aquella comunitat parroquial. Tot plegat forma una caixa, una unitat, la unitat d'una vida personal, la unitat de la vida d'una parròquia, la unitat d'un cristià o d'una cristiana. Penso que l'última paraula de ser gràcies, d'agraïment a tots i a cada un dels equips parroquials de litúrgia, avui expressats en el d'aquesta parròquia de Santa Eulàlia de Moratíssima. I penseu que la vostra feina és una feina que no s'acaba mai. Gràcies. Gràcies, Enric. Havent escoltat això, ara és el moment formal de lliurar el memorial de l'equip de litúrgia d'aquesta parròquia i després d'aquest fet, el psicòleg més important d'avui és mateixos ella, la senyora Montserrat Salgado, responsable de l'equip, ens el presentarà i ens dirà una mica el testimoni d'aquest equip, d'aquesta parròquia. Després de la presentació, benvinguda a cada persona superior Maria i d'haver escoltat una atenció
la intervenció de les meves llibres amb aquest incís sobre els seguits de litúrgia. A més categoria. Doncs no sé ben bé res. Amb aquest incís sobre els seguits de litúrgia per viure comunitàriament la fe, em plau donar-nos les gràcies per aquesta distinció en el marc del Pla Memorial per Atena de Personal Litúrgica, com a representant de l'equip de litúrgia de la parròquia de Santa Eulàlia i potser donant veu als equips de les parròquies de Catalunya. Equips que setmana rere setmana, amb il·lusió i esforç, intentem i volem viure la litúrgia per fer-la viure també a cada una de les comunitats parroquials. Viure la litúrgia és fer església, aquesta església en la qual cadascú és deixeble, membre de Jesús. Fa 50 anys, el Centre de Pastoral Litúrgica va prendre la iniciativa d'elaborar unes propostes per a la litúrgia de la missa dominical. De bon principi, la nostra parròquia els va acollir. Un pas important es va fer amb la incorporació com a rector de la parròquia l'any 1985 de Mossèn Miquel Gala, que va ser l'impulsor dels equips de litúrgia i que en aquests moments, amb el rector Mossèn Felip Juli, continuen molt actius. La litúrgia és per pregar i celebrar la fe. Això és per a tothom, però les persones que van a una missa determinada ho viuen de maneres diferents. Els equips de litúrgia procurem seguir els temps litúrgics que ens marca l'Església. No solament tenim cura de les celebracions de l'Eucaristia, sinó també d'altres celebracions que es donen a la nostra parròquia, com poden ser Nadal, Pasqua, la festa patronal de Santa Eulàlia, recessos d'Advent i de Quaresma, vetlles de plenària, romiatges i un llarg etcètera que no cal dir llarg. Com s'ha dit, ja hi ha molta feina. L'equip de litúrgia coordina i vetlla perquè ajudi els membres de la comunitat parroquial a celebrar i viure com a cristians. Tot sovint, en les valoracions ens preguntem quin rostre d'Església s'ha manifestat en la nostra celebració. Per aquest motiu, els membres participem en el procés de formació i en trobades per animadors de grans. Un dels llocs és el monestir de Santa Maria de Montserrat, però conegut de tots, on en un ambient d'esbarjo i de bona convivència amb tots els participants també hi ha un rigorós treball dels temes musicals, propi de Montserrat, ja que és de tots conegut el bon tractament que fan de la litúrgia en totes les seves vessants. Com es recorda el Concili Vaticà II, la litúrgia no és l'única activitat de l'Església, però sí que podem dir que n'és el centre, en el sentit que tota la vida cristiana, personal i comunitària, culmina en la celebració litúrgica i alhora d'ella en torna a sorgir una vida cristiana renovada, com un aliment per tornar a la vida. Deixem en mans del Senyor el nostre treball com a equip de litúrgia i que el guardó sigui estímul per no defallir en la nostra tasca. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia tan important per nosaltres. Gràcies.
Lectura del llibre d'Isaïes. Els darrers temps s'alçarà ferma la muntanya del temple del Senyor, al cim de les muntanyes i per damunt dels turons. Totes les nacions hi afluiran i aniran tots els pobles dient: veniu, pugem a la muntanya del Senyor, al temple del Déu de Jacob, que ens ensenyin els seus camins i seguim les seves rutes, perquè de Sió ens surt l'ensenyament i de Jerusalem l'oracle del Senyor. Ell posarà pau entre les nacions i aparifarà tots els pobles. Forjarà elles de les seves espases i falcs de les seves llances. Cap nació no empunyarà l'espasa contra una altra, ni s'entrenaran mai més a fer la guerra. Casa de Jacob, veniu, caminem a la llum del Senyor. Paraula de Déu. Quina alegria! El teu digne Jerusalem, Jerusalem, ciutat ben construïda, conjunt amb Dios, Lectura de la primera carta de Sant Pere. Estimats, acosteu-vos al Senyor, que és la pedra viva. Els homes l'havien rebutjada, però als ulls de Déu és escollida de gran valor. També vosaltres, com pedres vives, deixeu que Déu faci de vosaltres un temple espiritual, un sacerdoci sant, que oferirà víctimes espirituals acceptables a Déu per Jesucrist. Per això diu l'Escriptura: jo poso a Sió una pedra angular de gran valor, escollida. El qui creu no quedarà defraudat. Vosaltres sou un poble escollit, un reial sacerdotal, una nació sagrada, la possessió personal de Déu, perquè proclameu la lloança d'aquell que us ha cridat del país de les tenebres a la seva llum admirable. Paraula de Déu.
Preguem per tota l'Església de Déu, estesa d'Orient a Occident. Senyor, tingueu pietat. Preguem per aquesta parròquia de Santa Eulàlia de Vilapicina, pel seu rector, pel seu equip de litúrgia i per tots els feligresos i feligreses. Senyor, tingueu pietat. Preguem pel Centre de Pastoral Litúrgica de Barcelona, pels seus membres, pels seus treballadors i treballadores i per totes les activitats que s'hi duen a terme. Senyor, tingueu pietat. Preguem pels preveres que presideixen les celebracions litúrgiques, pels diaques i pels laics i laiques que fan possibles unes celebracions que siguin bon aliment per tota la comunitat cristiana. Senyor, tingueu pietat. Preguem pel nostre país i per tots els països. I preguem especialment per tots aquells homes i dones que, aquí i arreu del món, pateixen per la malaltia, la pobresa o la violència. Senyor, tingueu pietat. Preguem finalment pel bisbe Pere Tena i per tots els membres del Centre de Pastoral Litúrgica que ens han deixat. I preguem per tots els que han treballat al servei de la vida litúrgica de les nostres comunitats i ja no són entre nosaltres. Senyor, tingueu pietat. Ora nostra, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia, donem-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deudors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens lliureu de Déu nostre, Pare de tots, beneu-nos en la vostra bondat i feu-nos viure bendits al vostre fill Jesucrist, en la pregària i els sagraments, i en una vida plena d'amor als nostres germans i germanes, pel mateix Crist, Senyor nostre. Amén. Benedictus